El misteri, diguéssim, el seu origen més remot seria, evidentment, el segle XIV, que és quan es va escriure, i el seu origen en l'època contemporània el podríem situar a finals del XIX, quan mossèn Pier va descobrir aquest manuscrit, el va transcriure i el va publicar en una revista especialitzada de l'època. I després, al segle XX, el 1951, arran de les activitats que es van organitzar a l'entorn de la celebració del Ball o Martí de Sant Andreu, que significa cada 50 anys, hi va haver una conferència en la qual el doctor Francesc Roig Ferran va esmentar l'existència d'aquest misteri. I hi va haver una sèrie de persones d'aquí a la Selva que se'n van assabentar per l'assistència a aquesta conferència. Un d'aquests assistents va ser el Camil Ferreter, que en aquell moment era pràcticament un adolescent o un jove de la primera joventut, i que allò no li va caure a terra. Ell, persona de teatre, persona activista cultural, persona enamorada de la selva i de la cultura, no li va caure a terra. Però hi havia una dificultat. El document, el manuscrit, hi constava la lletra, però no la partitura. Les indicacions parlaven d'una sèrie de peces, algunes molt conegudes, però d'altres menys difoses i que calia especialistes que en fessin una recerca, o que potser ja les coneguessin, i les adaptessin al text. I això és el que va ser més complicat. D'això no se'n va poder tenir aquesta versió fins a finals dels 70, en què, a través de diversos contactes, i aquí ja hi va intervenir mossèn Armand Puig, es va aconseguir aquesta versió, que és la que interpretem nosaltres. La primera representació, tot i que evidentment la gestació ja era el 79 i probablement el 78 i tot això que hem dit de la recerca de la música, és el 1980. Tu pots organitzar una activitat que afecti 10-12 persones durant 1, 2, 3 anys, però una activitat com el misteri en què enguany érem 107 o 108 actors a escena durant 35 anys. I a més tot això que comporta de suport logístic, maquillatge, escenografia, vestuari, il·luminació, organització del públic, etc. Tot això no hauria tingut prou solidesa en el teixit associatiu de la Selva, no hi hauria hagut prou solidesa com per poder-ho mantenir si no hagués estat gràcies a la tradició tant musical com teatral de la Selva. Molt ben col·locada al cap, eh? Com que és un cop l'any, diguéssim que hi ha una intensitat durant juliol i mig agost i per tant això també implica dedicar-s'hi molt i per tant en certs moments certes tensions personals, perquè això haig de fer moltes coses, altres coses a part d'això, però després tenim 10 mesos i mig per descansar i per tant ja això renova les forces, renova les ganes de trobar aquestes persones que només en veus pel misteri i renova també aquest esperit de voler fer les coses bé, però de passar-s'ho bé i de participar. Jo crec que el misteri és un seguit d'emocions o una emoció en majúscula. Tu, quan veus el misteri, te'n pots mirar des de molts punts de vista, aquells que dèiem abans, religiós,
lingüístic, literari, musical, teatral, cultural en general. Tot això sí, pots fer una lectura, diguéssim, tècnica o una lectura específica del teu camp o de diversos dels teus camps d'allò que tu et motiva. Però més enllà d'això, o abans que això, el que és important és que no vagis a fer cap lectura del misteri. Tu t'asseguis, està esperant, no res en concret, a veure què percebré. Que diguem-ho clar, no s'entén res, l'entenen les persones que tenen uns certs coneixements, però això no és un contingut que la gent habitual del carrer sàpiga, pugui entendre des del segle XIV. Una temàtica doncs, de religiosa que hi ha un determinat nombre de persones doncs, que s'hi senten identificades, però tampoc tothom. Teatre sí, però un teatre doncs, més aviat parsimoniós, fins i tot hieràtic arribaria en alguns moments. Jo crec que molt adient en el que s'està fent, però no el teatre en el sentit que tothom pensem quan parlem de la paraula teatre. Música sí, però música del XIV, músiques que tenen la consideració de música antiga. Clar, tot això és un còctel infumable. Què passa, doncs? A la selva de Mena, hi ha gent de tota manera, evidentment, però de Mena som participatius i ens comprometem i ens agrada fer aquesta nostra aportació a la vida associativa i cultural de la vila. No sé si més que en altres pobles, però en tot cas segur que no menys. I això també és l'altre element que ha fet possible tant l'aparició del misteri com la continuïtat. Abans de començar, preguntem un moment, fem un fix flash. Massa no hi veuré. El misteri en el fons, no en el fons, en realitat és una obra d'art que posem al dia. I allò que es diu de l'òpera, que és l'art total, doncs el misteri és una mica això, perquè combina moltes arts, com seria, doncs, bé, totes les arts escenogràfiques, il·luminació, vestuari, tot això implica uns dissenys i unes arts, potser artesania, si tu vols, però art en el fons, música, teatre. Hi ha dos cors, un anomenat petit cor, que 8, 10, 12 persones, i l'altre 25 o 30 sempre hi han estat. Després els 12 apòstols, que en són 13 perquè s'hi afegeix Sant Pau. Sant Pau no era apòstol stricto sensu, però va esdevenir un apòstol i per tant per la història del cristianisme és una figura cabdal, la Mare de Déu. Després dins els apòstols hi ha Sant Pere i Sant Joan com a més importants, després l'àngel, llavors el grup de diables, que bé, si no recordo bé, hi ha 5 personatges a la consueta, però sempre en són més, perquè bé, una cosa és els que parlen, l'altra és fer l'ambient de diables, el mateix que passa amb els jueus. Per tant, hi ha com a mínim 60 o 70 persones, sempre les hem estat. Però més enllà de la quantitat, em commou la manera com es va renovant. Bé, les persones es anem fent grans i cal fer substitucions, doncs també canvia la situació de les persones, n'hi ha que van a viure fora, n'hi ha que de fora venen a viure aquí. Tot això genera un gran moviment i que en alguns moments potser penses, vols dir l'any que ve, tal i tal ja no vindran, potser farà falta, i no saps ben bé per què. Doncs hi ha altres persones que se senten cridades, i sentir-se cridades tampoc vull dir que vingui una il·luminació divina i diguin, d'anar a fer el misteri, no. Com se senten cridades? Doncs perquè tenen algú altre normalment allà que els motiva. Vine, que s'ho passarem bé, que a tu que t'agrada cantar, tu que d'això, o en un moment d'una determinada necessitat, que cal un personatge per un lloc concret, i algú pensa, mira, jo crec que tal o tal altre podríem dir, li diré. O perquè per tradició familiar, i ja ho sé que parlar de tradició familiar en una activitat que fa 35 anys que dura és una mica agosarat, però ho podríem dir perfectament. L'ànima salvatana té aquest vessant participatiu, associatiu, de buscar solucions o de buscar camins en espais en què allò no està atès o no hi ha ningú que es preocupi d'això. Tant si és una qüestió de l'administració pública que potser hauria d'incidir allò, doncs no hi ha pogut incidir o encara no ho ha fet, com si és igual qualsevol activitat de lleure. Doncs bé, la gent se posem a la feina i ja està, i és això.
A mi m'agrada pensar que això no passa només a la Selva, perquè si no això, que jo trobo que és bo, si només ho tinguéssim a la Selva, doncs em sabria greu per la resta del món. La Selva com a comunitat la fem entre tots, però en tant que membres del col·lectiu general del poble, però també de les diverses entitats, que és el que fan aquest teixit associatiu que en el fons és la xarxa de la nostra societat.